Creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. ArmagedonTours.com. El Winter Tosa va acollir el Masters del circuit Audi Padel Series 2020, en el que hi van participar 33 parelles. Els guanyadors en primera masculina van ser Joel Climent i Ivan Ródenas, que van superar la parella formada per Jordi Vázquez i Carlos Vélez per 7-5 i 6-4. A la primera femenina, la victòria se la van emportar Ainara Pozuelo i Carlota García, les quals van guanyar a Anna Vinyes i Joana Gil per 2-6, 6-3 i 6-2. D'altra banda, la final de segona masculina la van dominar Àlex López i Albert García, que van vèncer a Ferran Cid i Àlex García per 7-6 i 6-4. En tercera masculina, Àngel García i Marc Blanc van ser els campions, guanyant a Manolo Jiménez i Ramon Reverter per 7-5, 6-7 i 3-6. Carlos Calleja, coordinador del circuit Audi Padel Series, valora la setmana. He tingut molta sort del temps que ha fet a Tortosa, que normalment aquí a Tortosa sabem tots que fa ventet i tot això, i cada dia ens ha fet uns dies esplèndids. Bueno, això és tenir sort, o no sé com se pot dir, però contents. I també tinc que dir de les categories dels màsters, que tercera, segona i primera de xics i primera de xiques, o sigui, m'ha trencat les expectatives a nivell positiu, perquè ha sigut tot molt competitiu, des de la primera partida a l'última, inclòs, les consolacions. Molt de nivell, molt. El Masters va permetre veure jugades espectaculars i va comptar en una bona afluència de públic, a més de seguir amb les mesures de seguretat pertinents. Si l'evolució de la pandèmia ho permet, a l'abril es celebrarà a l'Ian Padel d'Amposta el primer torneig de la quarta edició del circuit Audi Padel Series.